guionista de l'Unitat. Vale. Nom i cognom. Carles Coloma. Vale, Carles, primer, si m'expliques una mica d'on sorgeix la idea de crear aquestes microrepresentacions simultànies. La idea surt perquè vam fer el país en construcció, amb l'Assemblea Nacional Catalana, i com a manera de fer que la gent s'engresqués a venir i fes més distret que una xerrada convencional, el que vam decidir és fer una obra de teatre que pogués manifestar les reivindicacions que volem fer. I d'aquella manera va sortir la d'infraestructures, que és Rodalies, que és una de les que farem avui. El guió, com en què t'has basat a l'hora d'escriure? Amb les queixes que té tothom, amb les mancances que tenim des de que tenim un dèficit fiscal important i per tant tenim moltes inversions pendents i tenim moltes mancances tant en sanitat com en pensions, com en infraestructures, com en moltes altres coses. I això el que fa és reivindicar-ho d'una manera còmica i més festiva. I faig gràcia perquè fem amb Rodalies i amb les queixes que tots els viatgers tenen que suportar de totes les mancances que té Rodalies avui. L'altra obra serà basada en pensions, tots els avis, totes les mancances i de dependència, una mica tot plegat. I la tercera seria una obra basada en la sanitat, la llista d'espera, la manca de llits, etc. Tot d'una manera còmica, reivindicativa i com a solució reforçar el missatge del referèndum i del referèndum del sí. Els que faran les obres i l'altre, el Carles Coloma, que és el guionista de les traduccions. Són tres microobres, és a dir, són obres que duren 10-12 minuts, més o menys. Es fan simultàniament, per tant, el que farem serà fer 3 grups d'unes 10 persones aproximadament, 10-12 persones, 3 grups. Un grup el farem aquí, un altre grup el farem aquí, i un altre grup... 3 grups. Cada grup té un guia. El guia d'aquí qui és? Veieu que porta uns gomets de color vermell. Quan aneu allà us posaran un gomet de color vermell. I un altre guia, d'aquí, el Carles, comença a color groc. I allà al final el Roger comença a color verd. Vosaltres sempre seguireu el guia. Quan acabi una representació sortireu d'allà i anireu a una altra. Per tant, simplement heu d'anar a equilibrar una mica els grups. Ara entrarem en un escenari serà allà fora. Després baixarem
però cada vegada que acabin l'obra ens trobem aquí, per donar temps que acabin totes les obres a l'hora. Ens quedem tots aquí dins per fer la xerrada, el col·loqui, dit això, a l'estació de Sants, el diumenge, 18 de juny, i anem a buscar Rodalies. Però com tenim alguns dubtes en Rodalies, perquè som assidus viatgers i ja coneixem de quin estil va, el que fem és anar a la parada d'informació. Per tant, passem a l'estació de Sants. Passeu que el tren ens espera. Pues ha de pagar, si no, malament. Perdoni. Un moment, sisplau. Vostè dirà. Em podria informar quina és la línia que va cap a Vic i a quina hora surt el Rodalies? Si no és molèstia, Molèstia cap. Perquè fa la línia cap problema, és la R3. Ara bé, per l'hora que vostè em demana, hauria de matisar més la pregunta. O a quina hora sortirà? Quina diferència hi ha? Això depèn del dia i de molts factors. Vostè no agafa gaire Rodalies, oi? Doncs no. Ja m'ho pensava. Doncs miri, el seu tren hauria de sortir a les 12:30. Però comptant, i aquest és un d'aquells factors que li deia abans, que hi ha una avaria a la catenària, i ara són 1:45, compti pel cap baix que el tren sortirà a 3:45. No, jo no puc esperar 3 hores. M'esperen els sogres i la dona per dinar-hi. Celebrem l'aniversari del sogre no sé què més. Vull dir, festa grossa. I vostè no sap com és el meu sogre. I aquests diners familiars? I la meva dona és una bruixa? No, he d'arribar. Nens, que ja arribes, que ja he tirat l'arròs. Encara no casats. Com que encara ets saps? Que vens en tren. Però tu t'has begut a l'enteniment o què? Aquí se li acut anar a Rodalia. Què? Com volies que vingués, en cotxe? Oh, esclar, per sol tens, no? Sí, home, i travessar tota Barcelona amb els embussos que hi ha. Embussos per entrar i embussos per sortir. I a més, tal com estan les carreteres catalanes, plenes de bonys i apedaçades per tot arreu. Per no parlar dels peatges. Paga l'anar i paga el tornar. No, Maria, no, que som a Catalunya. Jo en tren i com un senyor. Sí, com un senyor que arribarà a les 500. Trigaràs molt o què? Doncs no ho sé, ara estic informació i pel que sembla el Que tren amb ve la una calor que mica... fa, arribarà aquí tot desfet. Ja et vaig dir que la que s'ocupava de tot això era la meva germana. Escolta'm una cosa, Joan, carinyo, que si trigues gaire, em menjaràs l'arròs covat. Toma. T'ha anat el braç de gitano? Jo sóc més de trufa. Doncs és de nata. La trufa aguanta més. Doncs és de nata. Vostè anava a Vic, oi? Doncs és de nata, collons, sí. Sí, que vull anar a Vic, sí, tant. A veure, hi ha una possibilitat, que és la línia R11, que surt a la seva hora, a les 13, que va a Portbou. Trigarà més perquè fa més volta i més aturades. Vostè baixa a Girona i d'allà 1 hora d'autocar fins a Vic. Ja està. I aquest tren que va a Girona, a quina hora arriba? A veure, quan vostè em pregunta a quina hora arriba el tren, el que vostè vol saber exactament què és. A quina hora hauria d'arribar o a quina hora arribarà. Perquè hi ha diferència, oi? Esclar, depèn. Depèn d'allò d'abans, del dia i de molts factors. El tren hauria d'arribar a les 14:30, però arribarà tard o no arribarà. Perquè avui els de TV3 han dit que plourà. I ja se sap quan plou, es bullen les vies i hi ha incidències. Tindrà sort si no es queda 2 o 3 hores dins del vagó de maquinistes. La R2. Miri, aquesta és una possibilitat a considerar. Pot agafar la R2 Nord, anar al Prat, a l'estació de l'aeroport, i allà agafar un avió fins a l'aeroport de Girona. I ja sap, a Girona, un autocar 1 hora fins a Vic. Però compte, perquè allò és AENA i ja se sap, no se sap mai, o un volcà o vaga de controladors. Esperi, no, llàstima, aquest tren avui no sé. Ni del dia ni de cap factor i que funcioni mínimament. Això és campixa. No,
No senyor, no. Això és Adif i això és Renfe. I si li he de ser sincera, la resposta a la seva pregunta és quan no hi ha un accident han robat el coure de les vies. I si no, s'ha calat poc en un túnel. Sempre és el mateix, depèn del dia i de molts factors, però el servei sempre és igual. Dolent, pocs trens, molta gent i mai a l'hora. La seva dona li torna a trucar. Altra vegada. Digues, Que no m'havies de trucar. jo t'havia de trucar. Bueno, ja arriba sope, que ja ha tirat l'arròs. Però com vols que arribi si encara no he sortit? Com que encara no ha sortit? Si fa més de 2 hores que hauries d'estar aquí. Ai, Joan, és que no m'ho explico. A veure, si tothom sap que de totes les infraestructures, Rodalies és la que va pitjor. Si tothom sap que fa anys i fa anys que l'Estat no inverteix ni cinc a Catalunya, Joan. Si fins i tot el meu nebot petitet sap que el corredor mediterrani és un paio que passeja per les platges catalanes. I tu no ho saps, Joan, carinyo? Ei, aquests de saber. Mira, no posis més dels nervis que ja n'estic prou. Només de pensar la cara que deu fotre ton pare és que m'he Ara entrat et tot les Rodalies mans. per tenir l'excusa perfecta per no arribar aquí. Joan, que ens coneixem, que sapeu el plomero que jo sé que els meus pares no cauen bé. Doncs mira, saps què et dic? Que no cal que vinguis. Oh, i a Madrid a veure el Rei León m'aniré amb ma germana i amb l'AVE que encara funciona. Ets informació, oi? Doncs que t'informin de com pots arreglar els disgust que has fet passar, Joan, perquè és que avui l'has feta i ben gros. Mira, penja. I ara què faig? Què he de fer? Home, jo així de primeres i per apagar el foc, que vostè intentaria convèncer la seva dona de celebrar l'aniversari del sogre amb un sopar, perquè a dinar no arriba. Ara, si el que vostè vol és que no li torni a passar, el que ha de fer és votar sí al referèndum de l'1 d'octubre i aconseguir que Rodalies i la resta d'infraestructures de l'Estat es gestionin des d'aquí. I així arribarà a l'aniversari. Si és que encara té sogra. Àngela Maria, això sí que no m'hagués dit mai. El què no hagués dit mai? Que treballant a DIF, per Renfe, vostè fos independentista. No, no s'equivoqui. El que soc és catalana, mare de família i soc realista. I estic convençuda que és el millor que podem fer, vostè, jo i totes les catalanes i catalans. Però vol dir que anirà millor. Cregui'm que si vostè hagués pogut anar a Vic amb els ferrocarrils de la Generalitat, faria hores que hi seria. Li dic jo, que sóc de DIF. I cada dia agafo un tren. Però com que he de fitxar, no agafo mai Rodalies. Animis, home, que ha perdut el tren, però no es quedarà sense dinar. Què, compartim? Jo poso les vostres. Que jo sóc més de trufa. Doncs és de nata. Què tenim de menú? A veure... arròs. Bé, doncs si no podem dir bon viatge, com a mínim podrem dir... Bon profit. Marta. Més fresquets, també. Ei. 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 Adéu. Jordi. Adéu-siau, gràcies. Vinga, vosaltres. Adéu, gràcies a tots. Vinga. Anem passant. Ja ha passat. Gràcies, nois, nostres. En un box d'urgències d'un hospital públic de Catalunya. Vale? Hi ha un pacient que deu fer 3 o 4 hores que està esperant que li facin el cribatge. 5? Doncs 5. I està esperant a que l'atengui un metge. Ara ens ho explicaran. Per tant,
entre 23 hores, 59 minuts, 59 segons i l'infinit, recorda que el temps és relatiu i ets un pacient. Així doncs, paciència. Doncs ja saben, paciència, Perquè si jo porto 5 hores i vostès acaben d'arribar, infinit menys 5 hores ja és una cosa. Anem. Aquí tots malalts, esperant i no t'atén ningú. Perdonin si els mereixo un llegall, però és que em fa mal els genolls i si em quedo parada encara és pitjor. I no, jo aquí no em penso seure, perquè la gent sabe els virus que hi ha per aquí i jo de ben d'on no m'assec. Primer el noi aquell a l'entrada. I clar, jo pensava, mira, el primer. Però aquell de la campata blanca perquè no és metge, ja ho saben. Que ell només ha volgut saber les meves dades personals i la meva professió. Per què vol saber la meva professió? He pensat, segur que es pensa que vinc a buscar la baixa. Doncs no. Quan li dic que era autònoma, s'ha calmat i m'ha tractat molt diferent, Sí. S'ho pensa. M'ha dit, esperi's aquí en aquesta sala i d'aquí d'anar al ple i m'ha cridat i dic, ai, que bé. Llavors m'han passat a una sala amb una doctora, que no era doctora, era la del triatge. Allà li he tornat a explicar tot el que em passava, m'ha fet 4 proves, m'ha posat aquesta pulsareta, aquesta data i allò. M'ha dit, aquí, espera't aquí al 2. I se m'han acabat les vides del canvi crash, o sigui que m'avorreixo. És que m'ho fa molt. És que no puc. Bon dia, jo soc el metge. Desinfectis les mans i seguis, sisplau. Igual de cap que no em deixen dormir per les nits. I aquesta buida? Per aquesta buida no escolto res. Això no és res. Jo he de fer torns de 12 hores i els dissabtes de 24. I de nits i caps de setmana. Això és un no parar. Tinc el cap com un timbal. I tota l'estona dret, amunt i avall, amunt i avall. Imagini's com tinc l'esquena. I la vista? Doctor, vostè no sap com tinc la vista, No és que la tingui cansada, és que la tinc esgotada. Doctor, tinc que això d'aquí de veure si és una persona o és un pal d'escombra, doctor. Ai, i per no parar l'alcohol. Per no parar l'alcohol, que em fa un puf aquí al cor, que tinc unes punxades que no em deixen viure, doctor. Doncs aquí amb les retallades cada cop en són menys de metges per torn. I tenim que atendre a la tira de malalts. I ja no sabem què hem de fer. I els ossos? Doctor, els ossos, que són com de vidre. Que em falten les forces, doctor. Les forces, diu. I quina força tinc jo? Doncs cap, no en tinc cap de força. He demanat canvis de torn, més material, més personal, més recursos. I saps el que em diuen? Que no hi ha calés. Doncs jo el que no dec tenir és ni calç, ni roda, ni ferro, ni cap element de la taula per no parlar-li del sucre, el colesterol, que ho tinc tot descompensat. I aquí sembla que el malalt sigui vostè. Pensat. Mare de Déu. I ara què li passa a aquest home? Au, va, doctor, va. Si segur que no n'hi ha per tant. Va. No estem bé. Desinfectis les mans i segui. I... ara expliqui'm, què li passa? Doncs que la sanitat catalana està molt malalta i no se'n sortirà. A veure, no ens precipitem. Abans hem de fer un bon pronòstic. Expliqui'm, quins símptomes té? Miri, és que ja fa anys que hi ha retallades. Hi ha falta de personal i de llits. Han hagut de tancar plantes senceres d'hospital. Sovint, els malalts han d'esperar més de 24 hores en els passadissos per poder-los pujar a planta. Entenc. Algun altre símptoma a destacar? Doncs sí. Els malalts han d'esperar hores i hores per ser atesos per falta de personal. I com que no hi ha espai, en els boxs han d'encabir-hi 4 persones en lloc d'una. 4 persones en un box? Ui, perdoni, tinc un missatge. Vagi. Una damunt de l'altra. I manca d'espai, els malalts hauran de compartir box. Disculpin les molèsties. Ara ja en són 5. Continuï, sisplau. Doncs les llistes d'espera per operacions i altres diagnòstics són llarguíssimes. Manca inversió en I+D. I els nous metges
han de sortir fora. És gravíssim, oi? Gravíssim. Ho seria. És que és una malaltia crònica. La sanitat catalana es mor. No? Un moment. Encara no està tot perdut, doctor. Hi ha una teràpia que podria funcionar. És una teràpia amb moltes aplicacions que no només curaria la sanitat catalana, sinó que milloraria la vida dels catalans i catalanes. El que passa que és una teràpia que no s'ha provat mai abans aquí a Espanya. I a més, està prohibida. Doncs si no s'ha provat mai, clar que tothom no hi pot creure. Com aquí a Espanya no, perquè no s'ha provat mai. Però en altres països sí, he tingut molt bones perspectives d'èxit. De fet, fa uns anys aquí mateix a Catalunya, un 9N es va fer un assaig clínic a gran escala amb milers de voluntaris i milions de ciutadans i va ser un exitàs. Doncs som-hi, si és una teràpia tan innovadora i tan bona. Poc a poc, doctor. Poc a poc, perquè aquesta teràpia té contraindicacions i efectes secundaris. S'hi està treballant i molt per reduir-les. I com es diu aquesta teràpia tan innovadora? Aquesta teràpia es diu referèndum. I si s'aplica bé i surt el resultat esperat, no només es curarà la sanitat, sinó totes les malalties que té aquest país i els seus ciutadans. Doncs jo la vull provar. La provarem. La provarem l'1 d'octubre. Però alerta, doctor. Pensi que hem de tenir molta cura perquè ens estem automedicant. Doncs quan ens apliquem el referèndum, en el prospecte té que posar ben clar com ho hem de fer-ho. Oi, per suposat. I en tots els idiomes del món, perquè tothom se n'assabenti. Que quedi clar que la teràpia del sí al referèndum és la que estem aplicant. Referèndum català. I l'1 d'octubre, Voti sí. No deixi els drets i llibertats a l'abast dels poders antidemocràtics. en cas de dubte, consulti a la ciutadania. Gràcies, a reveure. Fins ara, adeu. Fins a l'1. Vinga, adeu. A veure, aquest és el darrer microteatre i ara estem en un plató de televisió, d'una televisió local, suposem Esplugues, on es celebra un concurs que tracta de coses que no funcionen. Hi ha moltes coses que no funcionen, però avui en aquest concurs es parla de que una de les coses que no funciona a Catalunya són les pensions. I per tant, avui el concurs comença ara. Endavant. Un part d'aplaudiment. Benvinguts al concurs de més actualitat i menys audiència. S'ha de notar la presentadora més aplaudiments, els concursants menys aplaudiments. Molt bé. Fixeu-vos amb el regidor que us anirà dient què heu de fer en cada moment perquè poder no us deu prou de fer. Molt bé. Ja està. Prou, no es passessin. Qui és la presentadora? Molt bé, guapo. Molt bé. I ara sí que comença coses que no funcionen. No ho he sentit bé. Comencen coses que no funcionen. Molt bé, ara sí m'agrada aquest públic. Ja sabeu que aquest concurs serveix per donar a conèixer les coses que no funcionen al nostre país. No té premi bàsicament perquè no tenim un duro. Si algú vol col·laborar després de per aquí, deixeu un dinar. El tema
amb nosaltres dos fantàstics concursants del Baix Llobregat. A la meva esquerra, la Vanessa. I, bueno, digues d'on vens, a què et dediques, què quieres. Vinga, guapa, endavant. Hola, bon dia, dic Vanessa, vinc d'Esplugues de Llobregat. És que estic una mica nerviosa. L'has d'arrencar-lo, vinga. Doncs això, que tinc 2 màsters, 2 carreres, un postgrau... I un curs de patchwork. De negre. És igual, reina. No sé, això no hauria d'haver dit. Aquest concurs no el veu ningú. Bé, doncs això, que com que no he cotitzat gaire i no sé què passarà quan sigui gran i... Fes vida, reina. Ja està. Molt bé, un fort aplaudiment, curtet. Prou. Molt bé. Ara presentem a la meva dreta tenim el Lluís. Prou. Ara tu també et presentes, d'on vens, m'apuntes el número de telèfon. Doncs sí, em dic Lluís i soc d'Esplugues. Treballo a 2 llocs diferents per poder arribar a tenir un sou de merda. I depèn de part de la miserable pensió dels meus pares i tot el seu temps perquè tinguin cura dels meus 2 fills. Això, a banda de la discriminació laboral que pateix la meva parella pel fet de ser dona. Vaja, una vergonya. Esplugues serà, perquè estem a Esplugues. Llavors, quines coses són les que no funcionen a Esplugues? No contesteu, jo també soc d'Esplugues, ja ho sé. Un fort aplaudiment per tots nosaltres i comença! Coses que no funcionen! Ja coneixeu la mecànica del concurs. Jo faig una afirmació i el més ràpid prem el timbre i si l'encerta s'emportarà un punt d'expansions que cobrem quan són grans surten de... Vanessa! Les pensions que cobrem surten de la guardiola que anem fent mentre treballem. Doncs per trencar-la i cobrar-la quan siguem grans. No és correcte, reina. Rebot, Lluís! No, surten del que paguem la gent que treballem. Per tant, les pensions dels avis d'avui en dia depenen en part dels sous dels que treballen avui. Però tal com van les coses, ens podem calçar. Això sí que és correcte. Fort aplaudiment! Ara, segona afirmació. En una Catalunya independent, les pensions... Correcte, Vanessa, que és ràpida. Sempre ets tan ràpida. Sí. Aquesta va ser. En una Catalunya independent, les pensions seran més altes perquè i a més estan garantides, perquè a Catalunya treballa més gent i amb una mitjana de sous més alta es cotitza més. No és veritat quan es diu que si Catalunya és independent els sous no estan garantits i les pensions. Sí que les cobraran els avis i a més seran més altes. Molt bé, un fort aplaudiment a la Vanessa! Tercera afirmació. Molt bé. M'has aplaudit a mi, rei? Sí? Vols venir amb mi per la tercera afirmació? Vine amb mi per la tercera afirmació. Mira. Diu que no. Mira, tercera afirmació. Que et gravi la mama, que sortim guapos tots dos, Actualment, les pensions a Espanya, digues, són, ben fort, són, a veure... Una birria, Francesc, som una birria. Una birria! Una birria. Correcte, Lluís! Estem gairebé al llindar de la pobresa. Algú es pot creure que es pot viure amb 400 euros al mes? He dit que són una birria. No es volia dir que són una... Social a Espanya és deficitari, mentre que a Catalunya comptada sola hi ha superàvit. Molt bé, actualitzem marcadors, tenim el Lluís amb 2 puntets i la Vanessa amb 1. Però si la Vanessa encerta correctament aquesta última afirmació hi hauria un empat i passarien tots dos a la final. Doncs, preparats? Quarta afirmació. Si continuem com fins ara a Espanya i de retruc a Catalunya, les pensions seran... Vanessa! A veure, si continuem com fins ara a Espanya i de retruc a Catalunya, les pensions seran cada vegada més baixes i els avis hauran de pagar més pels seus medicaments i a sobre tindran menys prestacions. Bé, i això per no dir els que encara no som avis. Amb una mica de sort, potser ens jubilem quan tinguem 100 anys. Quina depressió, un pèl exagerat, però és correcte!
correcte! I tenim un empat. Passen tots dos concursants a la part final, que és el Rosco! Un fort aplaudiment. A veure, comencem. Vanessa, amb la A. Persona que cobra poc, treballa molt, no té horari, té disponibilitat total, passi el que passi, i sempre està disposat... A ser la llar. No és correcte, rebot, Lluís. Autònom. No. No. Avi. Home, com no? Els avis, els avis. L'avi. Molt bé, què faríem sense els nostres avis, que som el suport de moltes llars. Molt bé, un fort aplaudiment per a l'avi i per tots els avis. Gràcies. Prou, continuem. Lluís, amb la B. Què passarà amb les pensions a Espanya d'aquí uns anys si no hi fem res? Baixaran. Correcte! I molt, I molt que baixaran. Molt bé. Ara, tu, Vanessa, amb la B. Situació en la que s'ha de veure un avi que ha estat treballant tota la vida. Molt bé. És que estic dubtant entre dues. Digues una. Va, m'arrisco. Denigrant. La situació és denigrant. Correcte. I quina era l'altra que havies pensat? Demencial. També, correcte. Demencial que no faci res amb la situació dels avis. Més fort aquests aplaudiments. Molt bé. Molt bé. I ara el torn de Lluís, amb la F. El que hi ha acumulat a la tresoreria de la Seguretat Social per casos d'urgència. I mira, estic generosa i te dono una pista. No és el fons de reserva, que és el que hauria de ser. Aquesta és fàcil. Va. Forat. Molt bé! El que és un forat immens perquè ens surten més que no per fer. Correcte! Un forat on tiraria jo més d'un, També, també. Que graciosillo. Aplaudiments, juristes, tots! Donem-ho tot, que és l'últim programa. Molt bé, sí, m'agrada un públic entregat. No havíem tingut mai un públic com aquest esplugat. Vanessa, conté i comença amb la P. Què respon el govern espanyol quan se li demana que augmenti les pensions? És que no me la sé. És que pot ser qualsevol cosa. Vinga. Passa paraula. Correcte! Passa paraula. És el que el govern espanyol i el seu cap respon quan se li demana d'augmentar les pensions. Que et donen amb un Molt bé, Vanessa. I ara repassem marcadors. Hi ha 2 encerts i una errada per tots. Això sí que continua havent un empat. Per tant, que aquest concurs no té premi i el premi és donar a conèixer les coses que no funcionen per aconseguir que funcionin. Per això és molt important que ara, si pot ser tots dos i tot el públic junt, respongui, i milers de catalans i milions, que responguin correctament aquesta darrera paraula. Preparat, Vanessa? Lluís? Quins nervis, però l'encertarem? Sí, l'encertarem. És la nostra última oportunitat i no en tenim una altra. Darrera paraula, amb la R. Exercici del dret a decidir de forma pacífica, cívica, democràtica, mitjançant la introducció d'un paper en una urna per decidir el futur de totes, de tots i de les pensions també. Referèndum! Molt aplaudiment! Molt bé, correcte! Referèndum és l'única paraula que pot definir l'acte definitiu per solucionar el futur de les pensions i el futur de tots nosaltres. Molt bé, un fort aplaudiment. Vanessa? Doncs el proper 1 d'octubre tothom ha d'anar a votar el referèndum perquè el premi s'ho val. És ara o mai. Molt bé, Lluís? Sí, aneu a votar l'1 d'octubre al referèndum, però recordeu, només funcionarà si guanya el sí. Molt bé, i fins aquí ja ho sabeu. L'1 d'octubre voteu sí al referèndum, que és l'única i definitiva forma que ens queda per arreglar les coses que no funcionen. Un fort aplaudiment per tots. Moltes gràcies, Juli, de Cuba. Un regal a la
Adéu, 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 adéu. Adéu, adéu. Adéu, adéu, gràcies. Fins al dia 1, fins al dia 1. Adéu, adéu. Gràcies, Endoll. Bé, no cal dir, ho hem dit al principi, ho repetim ara. Moltes gràcies a l'Avenç per haver-nos cedit els espais. Moltíssimes gràcies a l'Endoll per la seva col·laboració extraordinària, sense condició. En aquest cas, només demanaria a la Marta que ens presentés els actors, perquè nosaltres, malauradament, no els acabem de conèixer. Bueno, bon dia, moltes gràcies per la vostra assistència, perquè la veritat és que, tot i que... Jaume. Ho faríem igual, perquè quan actuem per una o per 1.000 persones, però sempre és molt d'agrair tenir el caliu de tothom, no? Espero que cada un dels nostres espais hagi reflectit una mica el que ens vam proposar. Nosaltres com a actors haguem pogut posant-se dins del paper d'aquests personatges. Bé, ja no m'allargo més. I l'Albert Montero, després el concurs, les coses no funcionen. L'Olga Álvarez, el Lluís Sobrado i la Vanessa Prat. Després, en l'espai de Rodalies, el més antic dels microteatres, perquè va ser una mica el primer que vam fer, els meus companys de Rodalies, el matrimoni que no es porta gaire bé, Jordi Vidal i Candy Garcia. Bé, ja està. Sí, ja... A tot el grup d'actors i actrius de l'Endoll, perquè en tot moment van col·laborar des del moment, quan vam fer el país en construcció allà al carrer, i fins ara, quan ens vam plantejar fer aquestes obres de microteatre, altruistament, amb molt bona voluntat, des de la meva opinió, amb molt encert perfecte, que han fet molt més bones les obres que jo he intentat escriure perquè vosaltres en gaudiu i que pugueu captar des del punt de vista còmic les mancances i les dificultats que ara tenim i que esperem subsanar el proper 1 d'octubre votant-s'hi el referèndum. Moltes gràcies i ara un petit observació. Independentista, aleshores de moment serien molts. Només et diré un. Si no, aquesta gent se'n fora. El que està passant amb les infraestructures és no vergonyós, és indignant. Perquè a sobre que no s'inverteix els diners que diuen que s'invertirà, a sobre se n'en foten. I això són coses que personalment oferen i toquen el voraviu. Poden passar moltes coses, pot caure una catenària, poden passar moltíssimes coses, però que a sobre se n'en fotin
que resulta que els Mossos tenen la culpa de que robin les catenàries, mira, et dono una... Recordeu que si esteu malalts, sou pensionistes i teniu que agafar rodalies per anar al metge, o voteu sí al referèndum i surt, o esteu fotuts. Gràcies. Bon partit. Bon partit. Salutacions! Pel sí, pel sí!